Físicament, la sala de consulta és un espai gran, ampli, amb grans taules, on realment treballes en unes condicions físicament molt agradables. També la sala disposa de connexió wifi, la qual cosa ens permet als investigadors que treballen en portàtil poder connectar-nos, estar constantment connectats. I per altra banda també l'arxiu disposa d'una biblioteca auxiliar i una biblioteca de reserva que tots quan fem recerca a vegades ens passa que volem consultar algun document publicat i que no, o alguna monografia que en aquell mes no tenim a mà, i això queda solventat amb el funcionament de la biblioteca de l'arxiu. Per altra banda, crec que el darrer element que ajuda a que l'investigador es senti còmode a la sala i que a més la recerca sigui productiva, i crec que s'ha d'esmentar, és el personal de l'arxiu, els arxivers, les arxiveres, les bibliotecàries, estan sempre a la teva disposició, estan disposats a col·laborar, a ajudar-te, a donar un cop de mà, i això és quelcom que tots els que fem recerca agraïm molt, perquè moltes vegades quan treballem segons quins materials costa bastant de localitzar, i a més tant els arxivers com els bibliotecaris no deixen de ser la porta d'accés moltes vegades a la documentació, i els investigadors lògicament depenem de la seva professionalitat i la bona sintonia que siguin capaços de crear a l'hora de la recerca.